Estic bé de micro? Sí? Sí, em diuen que sí, és que m'han dit que no m'acosti molt. Bé, benvinguts i benvingudes en aquest acte oficial d'inauguració del curs acadèmic 2015-2016, tot i que les classes ja van començar fa uns dies. Veig que l'intèrpret atrau tota la vostra atenció. Li donem a ell també la benvinguda. Bé, tinc el plaer de presentar-vos la Simona Schrabetz, m'he fet la transcripció fonètica per pronunciar-ho correctament, escriptora, filòloga i estudiosa de la teoria literària i també traductora. La Simona té la sort de dominar diverses llengües, ho podreu comprovar tot seguit, el català, l'eslové, el castellà, l'alemany, l'anglès, el francès, el serbocroat, ara ja som tots de color verd de l'enveja que ens embarga. És llicenciada en literatura comparada i en filologia alemanya per la Universitat de Ljubljana i el 2002 es va doctorar a la Universitat Autònoma de Barcelona en literatura comparada amb una tesi titulada, mireu que bonic, El poeta, la nació i el context intercultural, els marcs identitaris en el cas de Centre Europa. Tan poètic com segur que serà la seva intervenció. La doctora Schrabetz es dedica a la recerca relacionada amb la literatura europea del segle XX i estudia la relació de les obres literàries amb la formació de la identitat i la memòria del passat. I com a producte o resultat de la seva investigació publica regularment estudis en diverses revistes especialitzades que podeu consultar. A més, és autora de diversos llibres i, com deia abans, també traductora a l'eslové d'obres d'autors catalans molt i molt importants, per exemple, Pere Calder, Jesús Moncada, Jaume Cabré, Gabriel Ferreter, etcètera, etcètera, per no allargar-me, segur que ho heu trobat tot a internet, i també tradueix autors eslovens i serbis al català, amb la qual cosa la circulació entre les diverses cultures està ben assegurada. Actualment és la cap de redacció de Visat, una revista digital de literatura i traducció que, segons la pàgina web que he consultat, té per objectiu convertir-se en un agent de divulgació de les lletres catalanes en l'àmbit internacional i en un espai de referència per als professionals de la traducció literària, perquè avui ens ve, sobretot com a traductora literària, per compartir amb vosaltres aquesta seva passió. Per acabar, dir que des del 2014 és presidenta del Comitè de Drets Lingüístics i Traducció del PEN Català, del PEN Internacional, perdó, ho diu aquí, no sabem ja ni llegir. I em sembla que res més, li dono la paraula, perquè si estem aquí és ben bé per poder-la escoltar. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies per la invitació, fa una il·lusió, la veritat és que no ho sabeu, perquè jo també he sigut jove i també he arribat així de jove en un altre país i poder-te seure aquí i explicar per què val la pena estudiar el que esteu fent i aprendre llengües, la veritat és que fa molta il·lusió, així que agraeixo molt la invitació. M'excuso per endavant a l'intèrpret, perquè tindrà feina. M'excuso també una mica a vosaltres si el text o el que us parlaré avui serà una mica diferent del que esperàveu i parlarem ben poc de traducció i molt més de literatura o de poesia. Però perquè sigui una mica amè i puguem entrar fàcilment, hi ha una foto darrere la meva esquena. Foto l'he fet jo aquest estiu i us l'he portat perquè he pensat que així entrarem d'una manera bastant fàcil en aquest àmbit de literatura, poesia i en general una reflexió sobre com existeix la llengua i què fem quan traduïm, quan escrivim. El que va passar aquest estiu, jo tinc una casa a Eslovènia, un pis petit, i la meva mare, quan jo no hi soc, perquè enyora molt, planta geranis. Cada estiu, quan jo arribo, els geranis estan plantats. Vam arribar, els geranis hi eren, vam marxar uns dies a passar vacances a la costa, tornem, i en una, dos, tres dies, tots els geranis es van assecar, totes les flors, i només entrar a casa, no hi havia més remei, els del balcó del davant, els de la terrasseta del pati, tots secs, cap escapatòria, vaig pensar, el que cal fer ara, només tornar a casa, és tallar les flors, escombrar, fregar. Per què? Perquè són aquests geranis molt, molt grans,
tenen un vermell molt profund i els pètals d'aquestes flors són tan impregnats de saba que ho tenyeixen tot. Així que les petites fulles que estan, els pètals que estan escampats per terra, els podeu veure, deixen una petita marca allà on cauen. I aquesta marca queda com una petita gota de sang. És a dir, que havíem de fer això, tallar-les, les vaig amuntegar sobre el terra i abans de ficar-los a la bossa del plàstic, mira, vistes així com estan ara, vaig pensar que aquestes restes vegetals ja eren basura. Ja no eren res més. I de cop i volta em va agafar una tristesa per la futilitat de tot l'esforç, per tot el que fem, d'on ve aquesta necessitat, sobretot tantes dones que som aquí, d'escombrar, fregar, plantar, regar, retallar, eliminar totes les imperfeccions. Per què fer això? Si total, aquelles flors dins dels geros els podria deixar créixer sense més, es podrien fer una mica més salvatges, podrien tenir alguna flor seca, ignorar les gotes de sang, diguéssim, aquestes taques que deixaven per terra, i no passaria res. És a dir, quina diferència faria? Haver-les retallat o haver-les deixat créixer? Eren dues opcions vàlides. Aquesta decisió era absolutament irrellevant. El que no havia previst jo, i d'aquí ve la foto i d'aquí ve aquesta conferència, és que veure aquestes flors a terra, tal com estan, m'hauria provocat tanta melangia, tanta tristesa, perquè les flors tallades se m'havien convertit en un símil. Les fulles grogues, seques, i aquests pètals solts, i cada pètal com una càpsula plena de saba líquida i densa, ja no podia esborrar-ho. És a dir, ja és una escena, ja és una imatge que es va gravar a la meva memòria i a partir d'aquí aquest esdeveniment absolutament banal va començar a tenir alguns significats. Com per exemple recordar-me els fracassos de totes aquelles hemorràgies internes mal dissimulades, les ferides doloroses, petites, però que no pots mai oblidar, com aquestes fulles escampades per terres que cauen on cauen i sempre deixen alguna marca. I per aquestes coses llavors vas pensar no tens ni tisores, ni draps, ni escombres per fer desaparèixer els records que han despertat els geranis de volta de vacances. I en aquest moment es produeix allò que tots coneixeu com un moment de silenci intens, d'aturar-se en el temps, de pensar una mica en què fem aquí. Aquesta seria una il·lustració molt fàcil de què podria ser un poema, de quina manera funcionen els poemes o qualsevol altra obra literària. Funcionen com aquesta fotografia, és a dir, que hi ha un element intercalat entre nosaltres i la realitat. Es produeix una imatge, no poques vegades aquestes imatges, aquests poemes, són com un escut, com una barrera de protecció, és a dir, aquí sóc jo, allà hi ha la realitat i entremig hi ha una paret translúcida, un mur, una separació i aquesta paret li podríem dir que són les paraules. Les paraules són una cosa que deixa tot allò que hi ha fora, penetri dins de nosaltres, però ho matisen, amortiguen algunes percepcions o bé les aguditzen. Les paraules poden ser una arma defensiva, ens protegeixen, poden ser ofensiva, poden ferir i molt, poden adquirir qualsevol tonalitat, poden expressar qualsevol sentiment, dolor o plaer, fins i tot el punt on el cos mateix es nega a percebre la seva intensitat. És a dir, que les paraules sí poden fer tot això, però no són part de nosaltres. Les paraules, en certa manera, viuen les seves vides, si es pot dir així, són estranyament independents. Són com una barrera que ens protegeix de la realitat i al mateix temps ens connecta amb la realitat. No ens pertanyen perquè els compartim amb els altres i per poder-les compartir tenim inculcats els codis i la manera de com desxifrar-los. Ara riureu perquè heu d'anar cada dia a classe per aprendre a utilitzar bé llengües diverses, però en realitat la llengua és fàcil d'utilitzar així d'entrada, perquè ho aprenem
Ràpidament aprenem les instruccions d'ús, sabem com parlar per aconseguir el que volem, sabem utilitzar la llengua per comunicar-nos. Tot això, tot l'ús de la llengua en la vida normal, quotidiana, és un procediment que no invita a la reflexió. Des de la infantesa més tendra diem el nom d'una cosa i aquesta cosa és darrere d'aquesta paraula. El so i el gust de la llet quallen en un sol concepte. Quan diem llet, tots sabem que això és una substància tíbia, espessa, dolça i el gust es desperta ben bé a la boca. És a dir, per què prendre's llavors la molèstia de separar la paraula d'allò que aquesta paraula representa? Per què buscar aquesta diferenciació? Doncs això és el que bàsicament fa la poesia o la literatura en general. Pensar poèticament significa fer aquest treball probablement inútil, innecessari, que desconcerta i molt, de veure la separació entre el so i la cosa, entre la llengua i la realitat, constantment veure que allò que diem no és potser exactament el que volíem dir o el que hem sentit, el que sabem que existeix. Així és que utilitzar la llengua poèticament vol dir aprofundir, mostrar, a vegades només esbossar o marcar la separació entre la paraula i el seu ús inconscient, perquè en la vida quotidiana les paraules es carreguen de prejudicis, d'inèrcies. Diem sense pensar exactament d'on ve una paraula, què exactament podria significar i tot allò que arrossega aquella llarga cua que tenen totes les paraules. En canvi, els poetes, quan realment fan bé la seva feina i decideixen que la faran bé, veuen sobretot el material que utilitzen per construir els seus versos. És a dir, que sobretot en poesia, però la prosa a vegades no és gaire diferent, si la treballem literàriament o poèticament, les línies es construeixen síl·laba per síl·laba. És a dir, que el material se sospesa ja abans que comenci a significar. Com un mer so en un poema, això ja compta, si hi ha molts sorolls, moltes vocals, etc. Tot això pot tenir el seu valor. Així és que si ara pensem què construeix un text literari, què fa un poema, el primer factor que necessitem és l'autor o el poeta, és a dir, el jo. Amb la poesia, aquest mur de les paraules que ens separa de la realitat es fa molt més translúcid, més ric en matisos. Podríem dir que acaba sent un verdader prisma que transforma la realitat en milions de taques de llum. Hi ha un poeta eslové que va morir l'any passat, Tomàs Salamon, que m'agrada molt, ha viscut molts anys a Amèrica, és bastant conegut, i ell sempre deia que els poetes són com aquells nens entremaliats que juguen amb un mirallet, que fan la rateta. I llavors aquests són, molesten, juguen, fent veure tot allò que no veuríem sense la seva capacitat d'aquest joc. Un poeta sempre juga i construeix i al mateix temps també analitza i enderroca qualsevol veritat. És a dir, que la poesia és aquell espai en el qual realment tot és i ha de ser possible. I aquí, quan parlo de poesia, no penso tant en poesia, en versos, els poemes, sinó realment en tota la literatura pensada com un espai de reflexió, allò que els alemanys diuen Dichtung o Dichter com a poeta, qualsevol gènere que vol ser escrit literàriament, aquests mateixos procediments, una autobiografia també els ha d'afrontar, una crònica d'una ciutat probablement també. Perquè els poetes el que necessiten d'entrada construir-se és un espai propi. Han d'engruixir tant com poden aquests murs de paraules que estan al seu voltant perquè han de treballar a consciència per preservar el seu jo, perquè han d'evitar ser contaminats per la realitat, perquè la realitat no es deixa sotmetre, ens és normalment molt hostil, és sempre incontrolable, és atzarosa, és allà, tot allò que està més enllà de nosaltres mateixos no sabem com és, no sabem com controlar-lo. I el poeta, per poder fer aquesta expansió cap enfora, per poder començar a parlar, s'ha de construir una cova o s'ha de construir, a vegades dèiem, una torre de marfil
així ben lluny, ben solitari, per mirar, per tenir un escut impenetrable, per preparar aquest prisma que reflecteix la llum i que pugui llavors explicar literalment qualsevol cosa. Perquè s'ha de poder moure tal com poeta vol dintre dels seus textos, necessita construir-se aquest espai on se sent segur, perquè se senti lliure, perquè no pugui tenir cap por, perquè els poetes, hi ha alguna definició de poesia o dels poetes que jo afirmaria, és que els poetes no tenen por. No reconeixen por de dir res. Això és el que un poeta el defineix més, perquè aquesta seria també la diferència entre tots tants altres autors o escriptors d'avui dia que escriuen perquè calculen quin efecte provocaran, perquè calculen quines novel·les es llegeixen avui, si és de misteri o és de lladres i serenos. Aquests no són poetes, perquè un poeta escriu des de la seva llibertat i també des de tot allò que sent que ha de poder dir. I per dir tot és molt difícil. Per això cal preservar aquelles circumstàncies que, és a dir, el poeta és aquella persona, aquell home o dona, que és capaç de dir coses on nosaltres emudim, on nosaltres, on la gent diu no tinc paraules per expressar-ho, o em fa por ni tan sols pensar-ho en això. Aquí és on els poetes entren i acaben la feina. Podríem dir com un cirurgià quan fa la incisió, és el cirurgià que acaba l'operació, i aquests assumptes complicats els deixem sempre als especialistes. Per això la fama dels poetes és merescuda. No té absolutament cap sentit dubtar que els poetes o tot allò que es conserva en les biblioteques, el que s'aprèn a les universitats i a les escoles com a llegat literari, com a welt literatur, com a la literatura universal, no estigui bé. Han dit allò que no ha sigut capaç de dir ningú altre, perquè allò que es preserva realment d'un segle a l'altre, d'una època a l'altra, són els pensaments que ens ajuden a interpretar la realitat, a veure-la, a pensar-la millor. És una selecció implacable. Res de superficial no es conserva ni una dècada. Això, malauradament, per molts autors és així. Però el llegat literari és realment un tresor, és una col·lecció inabastable de saviesa. Està allà, només cal anar-hi a buscar-ho. I aquí ve la gran pregunta, com? És a dir, com aprofitar tot això que ja s'ha dit, que s'ha dit en moltes llengües diverses, en moltes èpoques diverses, com podem assumir tot el que ha estat dit? I aquí assenyalarem alguns problemes. Primer, que els poetes, sobretot quan entren en aquest circuit de grans noms, bàsicament provoquen veneració. I la veneració és una mena de sordesa crònica. Els versos s'aprenen de memòria. Bé, això a la meva època, vosaltres ja no ho sé si heu après algun Prescheren com jo, de memòria, algun Goethe, i es petrifiquen. Ningú els escolta, ningú intenta realment comprendre'ns. Molt sovint, el sistema escolar, acadèmics i tots aquests cànons nacionals, el que construeixen és una icona, algú que es venera i que es reconeix sense haver realment deixat que aquests versos o aquests pensaments entrin a nosaltres. Això jo li dic domesticar la poesia, fer-la simple, utilitzable i que no ens pugui ferir. I això és el que fem, és una gran injustícia, perquè llegint la poesia o la literatura d'aquesta manera oblidem les ferides que han fet néixer aquests versos. I oblidem també l'esforç realment descomunal que va ser necessari perquè el poeta es construís aquesta cova seva, la seva solidesa, per protegir-se, per poder disparar el que en les metàfores de la Grècia antiga deien les fletxes alades. Sabeu, les fletxes quan es disparen, si tenen al darrere els alerons, llavors realment arriben a la seva a la meta. No? En canvi, si fas una fletxa, un nen que fa una fletxa i no li posa res al darrere, doncs aquella fletxa farà així i no arribarà. Per això la poesia o les paraules poètiques es pot dir que són les fletxes alades, és a dir, aquelles que els disparen perquè arribin. Tot això
passa amb la poesia, però la pregunta és per què llavors els lectors no escolten? Per què no es produeix tan sovint cap diàleg? Per què es tacarien les mans? Per què els poemes són com aquestes fulles aquí darrere nostra encara, com aquests pètals carregats de saba que tenyeixen els dits? Poemes són aquells pètals vermells que tenen cada poema, cada vers pot ser una càpsula que ho conté tot, i podríem dir que si els poetes són aquells que no tenen por de dir, els lectors sí tenen por, molt sovint, i tenen por de descobrir que el seu món no és ben bé tan segur com es pensaven. És a dir, que aquesta seria la primera instància de la poesia, que seria des d'on parla allò poètic, el poeta, el que escriu, el que busca ser escoltat. És clar, si estem parlant d'una comunicació, si estem parlant d'un diàleg, aquí de seguida hem de començar a pensar en el tu. Us llegeixo només tres versos d'un poeta eslové, Srećko Kosovel, nascut el 1904 i mort el 1926. Dic aquestes dates perquè ja veieu que tenia ben bé 22 anys i és un dels poetes més importants de la meva llengua. Va aconseguir fer-ho, tot això, fins als 22 anys, i aquí són els seus versos que diuen: ens estimem o som només dues estrelles que passen per les mateixes contrades. Dues persones, diu, que s'observen a través dels passatges verds d'ànima, com deia ell, es poden sentir una a l'altra, s'entenen? Fins on es poden parlar, comprendre? És a dir, aquesta comprensió entre dues persones on arriba? Perquè, com hem dit a l'entrada, la paraula no està integrada a la carn. La paraula és alguna cosa externa. Així que sempre estem davant d'un intent de comunicació. Volem ser entesos, però no sabem si ho serem. I aquesta és la diferència que també il·lustren aquests dos versos de Kosovel. En un costat tenim la seva pregunta, Alice Ljubiva, ens estimem? I aquesta pregunta en eslové és especialment bonica perquè la meva llengua té dual. I llavors, Alice Ljubiva és en dual, vol dir tu i jo, no tots nosaltres. Això és allò, aquella part que no es pot traduir, perquè clar, en català dual no ens el podem pas inventar, ni amb cap altra llengua. Aquesta seria la comunicació perfecta, no? Dues persones que s'estimen, donem per suposat que poden comunicar-se amb un nivell extraordinàriament alt de compenetració, de comprendre's una a l'altra. I tots els altres, que no som dins d'aquest tu i jo, ens separa una distància sideral, que és com dues estrelles que passen per les mateixes contrades. És a dir, aparentment, dues estrelles que veiem són molt a prop, però en realitat sabem que són allunyades un punt de l'altre al cel, com els sistemes solars. És a dir, que realment allò que ens connecta a tots que som ara aquí seria la casualitat de trobar-nos ara i aquí en les mateixes contrades. Així us parlo d'aquesta relació amorosa com un exemple de comunicació on ens és més fàcil imaginar-se que la comunió esperada sí es produeix. Però encara que passi això, no durarà. Serà un instant, perquè la vida continua i se'ns endú. La vida no es deixa congelar, cap instant perdura. I cito aquí un poema que la Pilar segur que sabrà, Pilar Esterlich, de Goethe, de Wanderers Nachtlied, que llavors Espriu va traduir com car tot en un moment et serà pres. No? Aquesta és la idea bàsica, trista, com les meves pobres, com els meus pobres geranis de l'estiu. En un moment tot et serà pres. I això sembla que fos lligat una mica, per això és important pensar sempre poèticament també amb les imatges, amb allò que veiem, perquè els ulls són com un mecanisme biològic que també ajuda a produir aquesta sensació que no podem retenir res. El que veiem és allò que veiem, fins on arriba la vista, fins a l'horitzó, perquè la mirada no guarda res.
no registra cap recorregut, no es pot acumular el que hem vist, perquè de seguida que allò que hem viscut, el que hem vist, se'ns emmagatzema en la ment i es transforma. Les imatges es tornen inestables, interpretables, es modifiquen. Allò que recordem no és del tot segur. És a dir, si ara sortíssim i us preguntaríem quantes flors hi havia en aquesta foto, ja sabeu que ni jo sabria quantes n'hi ha, excepte algú que els hagi comptat. Així és que la mirada és allò que arriba fins a l'horitzó. No veiem ni el futur, només uns quants passos, un espai mínim, una petita càpsula de possibilitats previsibles. És com si, com a animals, poguéssim calcular aquells perills més imminents. Amb això podem confiar en la vista. L'olfacte ens ha, l'espècie humana, ha abandonat, i allò que diem intuïció em sembla que fa riure una mica, perquè és la manera de trobar alguna solució per a aquelles coses que, de fet, no tenen lògica. Tota la vida la passem, doncs, en aquest estret espai d'ara i aquí. És com si visquéssim en una cel·la d'una presó, ens movem aquí dintre, allò que veiem ara, allà on estem, ens pot pertànyer per uns breus instants, però això es fondrà, desapareixerà per sempre. I el mateix passa també amb l'amor, si podem posar que aquesta comunió entre dues persones pogués ser la més intensa del que es pugui viure. Si mai tenim sort d'aquest regal, sí que potser congela el temps, omple completament aquest mínim espai que podem anomenar present, oblidar on estem, què fem, processar res, recordar res. La sensació d'una absoluta presència, un instant d'eternitat, una intuïció d'alguna mena de comunicació absolutament perfecta és possible, però aquest instant s'escapa entre els dits, no podem tornar enrere. A vegades es diu que només els nens poden viure en aquesta vida sense pensar ni passat ni el futur, on no importa res més que allò que està ara i aquí. La poesia, en certa manera, vol ser això, vol retornar-nos aquesta mirada ingènua, absolutament confiada d'un infant, establir aquest espai zero de l'existència. Som aquí, no cal cap altra resposta. Això que hi ha ara, res més, res menys, com si fóssim sempre en aquest present, com si tot fos sempre visible, com si no calgués posar-nos cap pregunta. Però, esclar, no tindria massa sentit o seria molt trist que de la poesia, de les lletres, de tota la reflexió que la humanitat és capaç, demanéssim només que ens donés aquesta felicitat tan simple. Oblida-ho tot i estaràs bé. Oblidar-ho tot, oblidar sobretot com se'ns esgota el temps, oblidar aquests geranis tallats, amuntegat en un racó de Terrassa i dir ja són només escombraries. La veritat és que la felicitat fàcil d'oblit, d'esborrament de consciència, no és una qüestió en la poesia, sinó que la poesia més aviat ens fa conscients de la impossibilitat d'aturar el temps, de fer que allò que experimentem i el que hem dit o hem experimentat es compleixi, es conservi. Per això vivim, per fer més aguda la nostra consciència, per comprendre més, per comprendre-ho millor. Aquest és el primer pas, no hi ha d'un traductor, sinó qualsevol persona que té una mica d'ambició de comprendre, de viure, de ser part del món. Però en aquest procés de comprendre més i de comprendre millor, el dolor resulta inevitable. La satisfacció és del tot impossible, se'ns escapen les coses, no les podem retenir. Però precisament aquí tenim aquesta magnífica eina que es diu la llengua, que potser realment no ens pertany, però com que no ens pertany, com que no és part de nosaltres, té la possibilitat de crear les coses, de crear-les ex nihilo, de crear-les des de res. Tot el que puguem necessitar ens ho podem fer amb les paraules. La llengua pot insuflar vida, literalment. Però per fer-ho, cal que ens construïm un interlocutor, perquè per dir només una sola paraula, el nen, quan comença a parlar, ja necessita algú. La llengua sempre va dirigida a algú.
no pot existir en el buit. Una llengua per una sola persona no és una llengua. Necessitem una instància, una causa més aviat, a causa de la qual parlar. Necessitem una raó per no ser muts, és a dir, naixem muts. I per superar la mudesa amb la qual naixem, necessitem una causa, una necessitat de comunicació, d'explicar-nos. I per molt inventat que sigui aquest interlocutor, és evident que un escriptor quan escriu no necessàriament veu allà una senyora musa que l'inspira, pot ser completament inventat, fantasiós, però ha de complir amb l'expectativa de que val la pena adreçar-s'hi, de que val la pena parlar, perquè podem realitzar aquest enorme propòsit de viure. Hem de tenir ganes de ser, de ser-hi aquí. No es pot existir sense aquest desig. I aquí hi ha un llibre preciós, jo soc, ja heu sentit, de Filologia Alemanya, de Peter Handke, amb el títol intraduïble, Wunschloses Unglück, que parla sobre el suïcidi de la seva mare. La seva mare és de Carintia, eslovena, i realment a l'edat dels uns 60 anys o així va suïcidar-se. I Peter Handke intenta explicar raons perquè tot això hagi pogut parlar i arriba a una diagnosi que és que no tenia per qui viure, no tenia per qui comunicar-se, perquè clar, aquell eslové residual amb tota l'assimilació, amb tota la pressió va anar desapareixent i la seva manera de viure d'aquesta mestressa de casa que no tenia res a fer fora, és a dir, tota aquella comunitat en la qual ell hauria pogut pertanyir es va esfondrar i amb això les ganes de viure. La novel·la acaba amb, sabeu, els dibuixos animats que acaben allò Tom i Jerry que es persegueixen a través d'un espadat, no, d'un precipici, i corren mentre encara no se n'adonen que se'ls ha acabat el sol sota els peus. És això, és a dir, quan parlem necessitem sentir que hi ha, encara que hi hagi precipici a sota, nosaltres anem, no? Perquè creiem, tenim fe que algú ens escolta, que algú és allà. I per això és tan difícil de traduir aquest títol. Hi ha dues traduccions, el castellà deseo, com és? Una és desgràcia impeorable i l'altra, no me'n recordo, però no tenen res a veure, ho veureu de seguida, perquè wunschlos glücklich vol dir en alemany que estàs tan feliç, que estàs tan satisfet que no et queda cap desig. Això és quan t'atipes molt i dius, oh, ara estic wunschlos glücklich. Clar. Wunschlos unglücklich és quan no pots tenir cap més desig. És a dir, la vida s'acaba quan no hi ha res més. I això és molt seriós. Per això dic que aquesta necessitat de comunicació, de poder parlar amb algú, de tenir algun interlocutor allà fora, és molt important. Tota l'escriptura, de fet, pivota sobre aquesta necessitat de construir una intimitat, un diàleg. Les paraules, aquestes fletxes alades, han de poder arribar a un objectiu. I quan això passa, sentim realment com si els pèls se'ns posessin de punta, el buit queda conjurat, hi ha una connexió, allò que dic existeix perquè algú ha entès, perquè algú està disposat a acceptar-ho, i podríem dir ben bé bíblicament que la paraula s'ha tornat carn quan passa això, que s'ha materialitzat, ha provocat alguna acció. Aquí és, torno ara en aquell vers tan bonic de Kosovel, Alice Ljubiva, ens estimem, tots aspirem alguna vegada a sentir en algun moment aquesta comunió amb algú altre, dir i ser assumit, entès, acceptat, estimat completament. Si jo existeixo és perquè tu em veus, és a dir que aquest objecte i subjecte es van intercanviant, la relació és de va i ve. Un diàleg és sempre de dos que parlen i no només un soliloqui. Però aquesta és una empresa arriscada. Acostar-se a l'altre és arriscar-se, no s'ha comprès. A quedar-se tan lluny com dues estrelles que passen per les mateixes contrades, és a dir, no provocar absolutament cap canvi. Perquè en la comunicació els errors són possibles, són freqüents, i per desgràcia
els errors molt sovint també són irreparables. Ja sabeu que a vegades, i quan treballes en diverses llengües, se poden fer uns errors que realment no tornes mai més en aquell lloc on no t'han entès o on has fet un error d'aquests que provoquen conseqüències. Per això hi ha molts que intenten quedar-se com amb un nino de pedra i fer un soliloqui i per evitar aquest risc, parlar per mi mateix, sentir-me. Però és un autoengany adonar-se de la solitud, de la incomunicació. Aquesta escriptura se pot que l'autor buscant el seu l'autor al diàleg intern d'un text literari llavors es reprodueix també externament. La complicitat entre l'autor i el lector ha de ser probablement la mateixa com entre el poeta i la seva musa, si ho dic així fàcilment. I amb aquesta complicitat, de fet, estem arribant a un subproducte de la poesia, que és un joc sense límits, que és crear la confiança que les nostres forces unides, és a dir, allò que tu dius o tu escrius i jo escolto i entenc, farà que no tindrem límits, podrem arribar on vulguem, perquè realment mai podem posar a prova què ens podem inventar, qui s'atreviria a mesurar l'audàcia dels somnis. Per això la literatura, de fet, és absolutament infinita. Qualsevol cosa que podem dir i que pot ser entesa pot realment existir. Però la complicitat entre aquestes dues instàncies, entre un jo i un tu, que es parlen, que s'entenen, que són còmplices, té una tercera pota, i aquesta no és amable, és el món. Així es queda construït un triangle. Tu i jo sempre estem lluitant contra un món gigantesc que representa un contrapès excessiu, destructor, un món extern i romp constantment amb mil formes i trampes. A més, el món és un enemic que ataca per l'espalda, per l'esquena, perquè si hem experimentat la plenitud d'aquell Alice Lyubova, ens estimem de Kosovo, si sabem que és possible en una intimitat, en un moment, sentir-se realment entès, sentir aquesta comunicació, llavors tenim la mesura de les coses. La comunicació és realment possible. No ens podem perdre aquí. La paraula pot, com ja he dit, materialitzar-se, esdevenir carn. Si això ho hem vist, com des d'aquí llavors tornar en aquesta comunicació externa on totes les altres coses, tots els altres valors han de ser comparats amb aquesta experiència. Mesurar, qualificar, quantificar totes les vivències, la seva intensitat, durabilitat, fiabilitat, en comparació amb aquest diàleg sense residu, amb aquesta comprensió completa. Vol dir que totes les experiències canvien, res pot aguantar aquesta comparació. És a dir, que quan hem estat molt lluny, quan hem estat realment molt bé, la situació potser sembla pitjor. Com regressar a un món de possibilitats finites un cop experimentada aquesta plenitud? Això és el que fa la poesia, guardar el que es pot. És a dir, tot no ho podem tenir, però podem tenir detalls, podem tenir algun detall, per petit que sigui, quasi impossible. I aquesta és la lluita poètica que fa protegir el món particular, allò que realment ha passat, allò que jo vaig sentir, el que va passar només a mi, només en aquell moment, protegir-lo com puguis, perquè la llengua, aquest riu majestuós, que tot s'ho emporta, no s'ho emporti. Que la llengua no transformi una vivència única, particular, molt especial, en una vivència, diguem-ne, uniformada, que la podem compartir perquè sigui igual per tots els parlants. És a dir, aquí estem sempre entre els dos pols molt potents, perquè la llengua ens força a parlar i a utilitzar-la com si
no hi pogués haver cap dubte què significa aquesta emoció, aquest fet, aquesta sensació, aquesta paraula. Hem de ser segurs. Si jo ara dic aquí jo no sé què és la llet, doncs direu buscar el diccionari. No hi ha més pregunta que aquesta. Però llavors la poesia intenta preservar el so de les paraules com si fossin dites per primer cop, com si les poguessin dir una sola vegada, com si encara poguéssim conservar aquesta vivència única. Però que guanya sempre és la llengua, se'n passa a l'individu. Les ganes de ser únic, la necessitat de no repetir-se, s'esvaeixen. La llengua tot ho transforma en un model, en un exemple, en un arquetip, en formes buides, que han de servir a tants altres a expressar el que han sentit amb els mateixos mots i la sensació, terrible a vegades, de que estem copiant les mateixes reaccions, els mateixos models de conducta, i penso que amb tants joves que hi ha avui a la sala, sentir-se que al final t'acabes semblant el teu pare o la teva mare i no hi ha cosa que faci més ràbia que això, suposo. Així és que, en resum, el que no podem abandonar mai quan parlem de la poesia és la fe que la comunicació sí és possible, que sí és possible entendre l'altre. Perquè la poesia és una rebel·lió contra tota inèrcia. La resposta a Kosovo, ens estimem, només pot ser concreta, només pot ser dita amb unes paraules clares, definides i úniques. Valor de dependre del volés dir les coses d'una manera única. Però com veiem, això no és possible perquè no hi ha paraules úniques. Algun poeta alguna vegada aconsegueix crear una paraula, però fins i tot aquella paraula que és completament nova, la llengua se la menja i a cap de generacions ja la donem per suposada i per nostra. La resposta és, de fet, una pura radicalitat. Com que no podem arribar enlloc per aquest camí, doncs insistirem més. Els poetes el que els caracteritza és que un cop entren en aquest camí tan estret és que no ho deixen mai més. Buscar la paraula, buscar allò precís, el més únic, el més irrepetible possible. Si això és una llarga introducció a el que us trobareu, els que fareu, els 3 o 4 o 5 que fareu o intentareu fer traducció literària, preguntem-nos llavors què fa el traductor en aquest món tan complicat, on s'hi situa, quina diferència hi ha amb l'autor. La llengua, com hem vist, és viva. No és allò que està escrit sobre el paper. Què significa traduir? El material amb el qual treballem, què exactament representa? Els llibres avui dia certament es fan de paper o, en la pantalla. Paper, bàsicament, prové dels arbres, d'uns arbres molts i triturats, i escrivim sobre aquest suport, i és fàcil escriure, sabem lletres, codis, regles, anem a classe d'ortografia, de gramàtica, aprenem sintaxi, cap problema. No ens preguntem mai què ha estat necessari perquè ho puguem fer amb aquesta normalitat tan fàcilment. I per això, com que no ens preguntem mai, també no sé si estem sempre conscients de la responsabilitat que representa aquest ofici de traductor o d'escriptor a vegades. Aquesta participació en un diàleg molt intens perquè hem vist, entrem a lo més íntim, al que més defineix a una persona, el que ens permet viure ampli, perquè podem arribar literalment a qualsevol racó del planeta, no hi ha cap llengua que no es pugui, en teoria, aprendre, només cal posar-hi ganes i molt d'esforç, i llarg, perquè no s'acaba mai, perquè la memòria històrica de la humanitat arriba francament molt lluny. Aquest és el títol de la meva conferència, que segurament us haureu preguntat i veig que no ha espantat massa gent, sou aquí, heu omplet la sala, fa referència a un arbre. Arbre ve, de fet, en alemany, i veurem que en eslové també, té una connexió amb els llibres, perquè das Buch, llibre, en alemany, un die Buchse, el faig, són connectats.
són connectats fonèticament i etimològicament també, i en eslové o en moltes altres llengües eslaves aquesta similitud de fet és igual. Bukau és faig i bukau, o normalment utilitzat bukve en plural, són llibres. És a dir, que és la mateixa paraula. Hi ha una contrada allà a l'est d'Europa que es deia Bukovina, d'on era Paul Celan, i ell va dir que en la seva contrada vivien persones i llibres. I aquestes persones i llibres, a causa de que això passava a Bukovina, que ja hem vist, Bukov, és tan estretament relacionat amb els llibres, a partir d'aquesta paraula eslava Bukov, veiem com persones i llibres, els llibres de fet tenen alguna cosa de viu també, perquè ens connecten a través d'aquesta idea de l'arbre a la vida, a preservar la vida, com un suport viu, que són com la llengua. La llengua necessita l'entorn preservat per poder créixer, expandir-se, viure. I el Celan, com espero molts de vosaltres sabreu, és el poeta de l'extermini jueu per part del nazisme, i la seva frase de que a Bukovina vivien persones i llibres no s'ha de prendre mai, ni poèticament ni a la lleugera, sinó amb tot el pes del que vol dir. És a dir, que quan destruïm els boscos, destruïm els arbres, destruïm els llibres, destruïm, de fet, també les persones. Però si ens escapem d'aquest capítol trist i difícil, també podem pensar que les primeres inscripcions, de fet, es feien sobre altres suports. Paper és una cosa molt dòcil, molt fàcil d'utilitzar. No ens agrada alguna cosa, fem una bola i la tirem a les escombraries. Això és molt fàcil, corregir els errors o escapar-se del que no hem volgut escriure. Però inicialment escriure era deixar marca, era gravar el signe profundament en un suport, fer-ho perdurable tant com sigui possible, a l'argila, a la pedra, a un cuir o a un arbre. Lletres, recordeu, moltes tenen aquesta forma, són cuniformes precisament per donar aquesta facilitat de traç, d'inscripció, de gravar-nos una a una, perquè durin com més temps millor. I aquí ve aquest gest vulgar, quasi desesperat d'un enamorat que grava el seu nom o les inicials a l'escorça d'un arbre. Pensem-ho, imaginem-ho, no sé si ho heu fet mai, jo crec que no, però mira, veure'ls, he vist molts, aquestes inscripcions. Quina eternitat poden assegurar-nos aquestes inicials amb el cor a dalt d'un arbre? És un arbre viu? És un suport molt inestable? Fa pena, certament, aquest gest, i és lleig, és lleig, perquè provoca vergonya aliena, perquè hi ha algú que no ha pogut contenir els seus sentiments i ha anat allà i ha posat el nom de la nòvia i tot això. És un gest descarat, perquè nosaltres pensem que això no s'explica als altres, això no es mostra, no? Quan veiem un cor d'aquests, és realment que fa cosa. I a vegades jo penso que els traductors fem això, que som els que escriuen aquests cors als arbres, perquè no toca. I per què has de traduir això? Quin sentit té, no? Aquesta sensació de trobar-se en un espai impropi, fent uns gestos que molta gent pensa, però si no cal, i per què has de traduir aquest poema? I no ho faràs bé, i no sonarà, i tot això, però no podem no fer-ho. És aquest enamorament, no? De dir, jo això ho he de fer, i ho he de posar, i que es vegi, i si després no queda bé, doncs no quedarà bé, però ho he de fer. I és una mica aquesta incomoditat que el poeta no té problemes de ser-hi al món, perquè els poetes els reconeixem. Però els traductors a vegades tenen més neguit fer-ho o no fer-ho. Doncs mira, si no, t'imagines que fas això i també serveix, no?, per poder seguir endavant. Però tornem en aquest arbre com a suport inestable. L'arbre creixerà, les lletres s'aniran modificant, les cicatrius es reforçaran, absorbiran, desapareixeran, potser. I molt abans passarà tot això, que l'arbre també es desfaci en pols, que nodrirà altres arbres, el que sigui. És a dir, el que estic fent aquí un altre cop és un altre símil, una metàfora, per explicar o cridar l'atenció sobre la relació dinàmica que tenim amb la llengua. Les paraules no tenen res d'estable.
Són aquí, ben presents, ben visibles, utilitzables, ens comprenem tots, però les paraules es modifiquen, són una mica com un arbre. I així, per acabar, podríem retenir, sobretot, dues nocions, dos consells, si voleu, per tirar endavant i poder intentar fer-vos realment bons escriptors, bons poetes, bons traductors, bons ciutadans. La primera és que parlem, quan parlo, escric i dic, deixo la meva marca. És a dir, faig una incisió, m'hi escric, fereixo l'arbre. A vegades allò que diem no penetra molt profundament, només a l'escorça que tot ho aguanta i s'esbora ràpid. Altres vegades les nostres paraules sí són una incisió molt profunda que pot fer sortir aquestes saves internes dels arbres o de les llengües, que pot modificar els contorns, que pot realment fer que les coses canviïn. Però sigui com sigui, siguem capaços de modificar la llengua o no, no podem utilitzar-la sense ser usuaris actius. És impossible observar els gestos dels altres sense quedar embrutats. Sempre participem en aquest, si podem dir, acarnissament, no? D'inscriure coses, com sobre un arbre, els solcs que s'aprofundeixen, altres s'esboren, però la llengua és com un arbre que ho aguanta gairebé tot, té adaptabilitat, força, vitalitat, realment com si fos viva. Aquesta seria la primera noció. Un traductor no pot ser invisible. No només un traductor, un parlant no pot ser invisible. I aquí ve la segona noció, és que nosaltres som els dipositaris d'aquest llegat. Perquè la llengua que ara li està dient que és com un arbre, que creix allà, que viu, que es desenvolupa, que mor, tanmateix no és un arbre. Perquè la llengua no existeix, sinó pertany a una consciència. Tenim preservats, efectivament, documents fantàsticament remots, però cada ratlla, cada inscripció, cada fragment ha estat el gest d'un enamorat que s'ha volgut gravar, que ha fet aquesta incisió seva, que ha dit allò que volia dir, algú que no podia aguantar la seva emoció de deixar-ho escrit, gravat, anotat, i siguin sentiments amorosos o la comptabilitat de la seva empresa, que anava tan bé, és igual, però gravar, ser-hi. La conclusió és llavors que els traductors operem amb un material que no és material. És una trampa creure que la llengua existeix, entre cometes, o millor dit, és una metàfora. I les metàfores sempre tenen més d'una lectura, tenen diversos elements i cada element és interpretable. Així és que la pregunta, abans de començar a traduir, que ens hem de fer és aquesta pregunta de Srećko Kosovel: ens estimem, ens podem entendre, on comença la comprensió, com atrapar aquell instant precís abans que les paraules quallin, abans de que esdevinguin inscripcions inesborables, on existeix, com existeix la llengua abans de ser dita. I això, a la resposta en aquesta pregunta, és que som nosaltres els dipositaris d'aquest enorme bagatge, d'aquest tresor que omple biblioteques senceres, diccionaris, que fa parlar a ràdio, la tele, que també avui dia està en milions i milions de pàgines d'internet. La llengua som nosaltres, els que som encara aquí, els que podem modificar la manera de dir, de pensar, de relacionar-nos. Per això dic que hi ha una responsabilitat quan traduïm o quan escrivim, perquè estem tots sempre participant en un diàleg. Sempre quan pensem, escrivim, traduïm, fem possible l'intercanvi teòricament amb qualsevol cultura que està en aquests moments aquí o que havia estat i la podem llegir. I hem de prendre aquesta consciència que cal comprendre bé l'altre. Cal tenir confiança que podem comprendre. Cal que tot el que sabem, fins i tot el que sentim, les emocions, es puguin transmetre als altres. Perquè allò que nosaltres ara comprenem s'anirà transmetent llavors a altres generacions. Som com una baula. D'aquesta manera és molt important ser conscient que tot el que feu i tot el que apreneu ho heu de fer molt bé. Gràcies.
Si hi ha alguna pregunta... no sé si tenim micro. No, però... Diràs ben fort, eh? Sí, una mica de, sí, perquè una no mica vaig... de silenci. Sí, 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 esclar, aprofitem-lo i vivim-lo com l'instant, efectivament, però la pregunta no és aquesta, aprofitar-lo o no, sinó com preservar-lo i compartir-lo amb els altres, que és la pregunta de la literatura. Perquè, esclar, un poeta, no ho sé, no té més que el full de paper on pot fer-ho, això, no? I aquest, aquí la consciència de que estem perdent les coses, això, neix molt ràpidament. La poesia té sempre aquesta sensació, igual com la fotografia, no? com més precisa és, com més demostra això ha existit, de fet pots dir al mateix moment també mai més hi tornaré, mai més estaré aquí, no? Que és aquesta consciència de perdre-ho. No vol dir però que no ens ho hem passat bé, en els instants aquests. Més aviat jo diria que he intentat precisament fer entendre això, que com més intensa sigui una experiència, més greu sap després perdre-la o no poder-la compartir, no poder-la donar als altres. Gràcies per la pregunta. Alguna altra pregunta? Doncs donem per acabat l'acte. Moltes gràcies de nou. I moltes gràcies també a l'intèrpret. Un aplaudiment.